Aquest divendres el Tour 2013 arriba a les barraques de l'Escala. El Tour 2013 amb Ernest Codina i Roger Carandell es reinventa després de 6 anys. Més de 70 poblacions i 300.000 persones de públic. Tornem als orígens amb la festa de referència de les festes majors del nostre país. Aquest divendres ens veiem a les barraques de l'Escala. I dissabte, concert de Doctor Calypso.